Gràcies per haver vingut, vos esperem a l'escola d'estiu de Tirant-lo Blanc de l'any que ve i ja anireu rebent informació, així com dels altres actes que durant l'any fa l'associació Tirant-lo Blanc. Demana disculpes per totes aquelles
errades que he pogut fer durant l'escola i espero que l'experiència hagi estat positiva, satisfactòria i, com dient el díptic, hagi estat un fruit dolç, fresc i nutritiu per a tots els anys. Moltes gràcies.